Avui vos he preparat un joc. Consisteix en la piràmide dels aliments. Vos aniré dient aliments i vosaltres haureu d'encertar la pilota a la secció de l'aliment que correspongui, sent el morat el que menys vegades es consumeix a la setmana i el groc el que més vegades es consumeix. Perfecte. En sabem les seccions? Sí, Més o menos. Sí? Pit de pollastre. Hasta jo, no? O sigui, s'han de consumir entre 3 i 5 racions a la setmana. Pasta blanca. Són cereals, al fi i al cap, no? S'han de menjar tots els dies de la setmana. Un kiwi. Vale, la fruita va en el verd. Kiwis de color verd i el tira al verd, home, així no... Molt bé, tirada! Fruits i verdures, vegetals, s'han de menjar tots els dies, mínim 5 racions. Una pasta dolça. L'últim grau de la piràmide. Ui! És que estan pendents. Qualsevol aliment que sigui hiperprocessat o que dugui molt sucre, com menys el consumim, millor. Així que família, siguem feliços menjant, mengem en consciència i au!